La Bressola forma part d'una entitat que es diu Escolim. I Escolim és l'agrupació de les escoles associatives immersives de tot l'estat francès. Hi trobem ABCM d'Alsàcia, hi trobem CEASCA del País Basc, hi trobem Calandreta d'Occitània, hi trobem Diwan de Bretanya i, evidentment, hi trobem la Bressola de Catalunya Nord. Escolim, doncs, si sumem el nombre d'alumnes del conjunt de totes les nostres escoles, enguany escolaritzem 11.290 alumnes, doncs una part en bretó, una part en occità, una part en català, una part en basc, una part en alsacià, i estem evidentment associats per poder tenir més força a nivell de l'estat francès, a nivell de negociar les places de l'educació nacional pel curs venent, tenint en compte en particular que sempre tenim un augment d'efectius d'alumnes i, per exemple, si comparem enguany amb l'any passat, enguany hem conegut un augment en percentatge de 4,65% d'augmentació d'efectiu. Algun lloc menys, algun lloc més, per exemple, a BCM no tant, perquè és un 45, i CEASCA molt, perquè té 5,55% de creixement. Nosaltres estem a gairebé 3%. La Bressola, que també és un creixement important, però, com tothom sap, tenim dificultats particulars. Ens felicitem, evidentment, que a tots aquests territoris, per exemple, el Consell General, el Consell Regional, que sigui al País Basc, que sigui a Bretanya, que sigui a l'Erau, per exemple, que sigui a Alsàcia, veiem que els consells regionals i generals fan una aportació considerable perquè volen protegir el patrimoni d'un bretó, etc., que finalment, si mirem l'article 75 de la Constitució, és el patrimoni de la República Francesa. Per això llancem una crida perquè les institucions departamentals i regionals facin una aportació del mateix tipus per a les escoles immersives de Catalunya Nord, que semblaria, diguem, de justícia, i a més sembla no solament de justícia, sinó també que és l'interès de la nostra mainada, en el sentit que això permet una obertura en particular cap a Girona i cap a la Catalunya del Sud, amb l'eurodistricte que totes les forces polítiques estan construint, i també permet de posar en marxa una pedagogia, jo diria, més adaptada a la realitat de les escoles del segle XXI. Sabeu que les escoles del segle XXI està creixent, diguem, mals ambients, fins i tot violències en certs establiments, hi ha una situació del professorat de vegades molt depressiva, i és veritat que cal aquí trobar unes solucions que no seran les solucions del passat, però que tampoc és mantenir el sistema educatiu tal com és, perquè jo tinc molta por, i no sóc l'únic. He mirat, per exemple, molt la web de Philippe Mérieux a nivell educatiu, no sóc l'únic, i estem molt preocupats per l'esdeveniment de la nostra mainada del futur i per la societat que trobaran. Doncs és important que sapiguem posar en marxa un nou sistema educatiu, un nou sistema d'escoles que permeti, per una banda, l'arrelament cultural i lingüístic a la terra i que permeti, per altra banda, de desenvolupar la responsabilitat, la creativitat. I jo crec que el sistema vertical que la Bressola ha posat en marxa ja des de fa 35 anys, ara ja amb uns resultats que ja tothom coneix, amb uns èxits bastant importants, que són èxits objectius perquè són exàmens estatals francesos, com el brevet amb 100% d'èxit, doncs veiem que això dona uns resultats molt considerables, no solament en termes de coneixement de la llengua del país, sinó també les altres llengües, i també el sentit de la responsabilitat col·lectiva i individual que desenvolupa. Crec que sense el desenvolupament de la responsabilitat col·lectiva i de la responsabilitat individual anirem cap a una societat cada vegada més difícil, i doncs el desenvolupament de les escoles associatives immersives ho veig com una contribució indispensable
per construir el sistema educatiu del futur. A què és degut la diferència de desenvolupament entre el País Basc i a Catalunya Nord? Si ells fan 5,5% i nosaltres 3% de progressió? Perquè, bé, jo crec que, com se diu en català, pagant Sant Pere canta. És veritat que, clar, si mirem les ajudes rebudes a la Catalunya del Nord en el marc de l'Ofici Cultural de la Llengua Basca, en què participen totes les institucions locals i estatals, hi ha el Consell Regional, el Consell General del país, hi ha diversos ajuntaments, hi ha l'Estat, i que siguin del color que siguin, de dretes o d'esquerra, tothom allà col·labora pel desenvolupament de la llengua basca, i jo, clar, com president d'una entitat que és independent de qualsevol partit polític, estaria molt content si se poguessin deixar de banda les etiquetes polítiques per salvar una cosa que és reconeguda, ja ho he dit abans, com a patrimoni comú i patrimoni també de la República Francesa. Doncs, evidentment, tenint en compte totes aquestes ajudes que tenen allà, poden fer front al creixement de l'efectiu. Nosaltres només hem crescut entre 2 i 3% aquest curs passat, els cursos anteriors havíem crescut més, però no és per falta de matrícules que no creixem, és per falta de mitjans per acollir aquestes matrícules. Avui mateix un home, diguem, important de Perpinyà m'ha telefonat, no diré el nom evidentment, per demanar que faci un lloc per a una família amiga seva. I igual va passar la setmana passada. I per què? Perquè no hi ha lloc i estem rebutjant matrícules que han vingut a matricular-se a la Bressola fa 1 any i mig o 2 anys. És a dir, que ja agafant-ho amb 2 anys d'anticipació no és segur que puguis entrar a la Bressola actualment, no és segur que hi puguis posar el fill. I clar, és absolutament lamentable que per manca de mitjans, per una banda que hem de tancar una escola com la de Càldegues, i per altra banda no tinguem la possibilitat d'obrir més escoles que segur que estarien plenes com les altres. I la població ho vol, perquè i bé, tenim cua per matricular els infants, la població ho vol, és l'interès evident general de la població, no solament en termes, diguem, romàntics, també en termes econòmics, perquè l'economia, crec que avui en dia l'economia també és important, i clar, quan s'acabi la crisi, diguem, els grans centres econòmics que tenim a prop som Girona, Barcelona, i és evident que la proximitat serà molt important, sobretot si calculem que hi haurà un encariment encara creixent del preu del transport amb l'augment del preu de la benzina. Doncs és evident que caldrà tornar-se a centrar en una economia més de proximitat i no tant de transport a llarga distància, que cada vegada costarà més car. Doncs és l'interès de la mainada, és l'interès del futur i és l'interès del país. Gràcies.